Comencem la crònica esportiva del cap de setmana parlant de la derrota del Futbol Club Cardedeu. L'equip de Jordi López va caure al camp municipal del Sallent per 3-2. Tot i que el Cardedeu va aconseguir empatar el partit fins en dues ocasions, un gol de Cristian Martín al minut 73 donava el 3-2 definitiu i els 3 punts al Club Esportiu Sallent. Amb aquesta derrota el Cardedeu baixa a la 5ª posició i es queda 5 punts del cap de classificació. Pel que fa al bàsquet, victòria del Cardedeu contra el Premià de Dalt, últims classificats de la Lliga. En un partit marcat una vegada més per les lesions, l'equip ha sabut controlar el partit, sentenciant amb un contundent 57-74. El proper cap de setmana, partit a casa contra el Virolai, penúltims de la classificació, on caldrà continuar treballant i comptar amb l'afició de casa per sumar una nova victòria i no baixar dels llocs centrals de la taula. El futbol sala doble empat en els seus equips cardedeuencs. L'equip femení s'enfrontava a l'Alella, equip que fins ara liderava la taula de classificació. Partit difícil que les de Cardedeu van haver de patir per intentar contrarrestar el bon joc de l'Alella. A la primera part i després d'un error, les cardedeuenques encaixaven el primer gol amb el que marxaven al descans. A la segona part, el Cardedeu intensificava el seu joc i a 10 minuts del final rebia la seva recompensa amb un gol de Laia Herbes. Empat a un que, tot i el seu valor, les fa baixar de la classificació fins a la 6ª posició. Pel que fa als nois i després de la dura derrota de la setmana passada, l'equip necessitava jugar un bon partit i retrobar-se amb el seu joc. El partit contra el Riudellots es va posar cara molt d'hora amb un primer gol del Cardedeu, però després de l'expulsió d'un dels nostres jugadors, el Riudellots empatava un. Tot i així, un intens Cardedeu aconseguia marxar al descans amb 3-1 al marcador. A la segona part, un joc desestructurat embogia el partit, que acabava amb una remuntada del Riudellots a 2 minuts del final i deixava el marcador amb el 4-4 definitiu. El club d'handbol Cardedeu continua imparable. Pel que fa a l'equip masculí, victòria 27-32 contra el Valldoreix. L'equip continua imbatut i suma ja 26 victòries a la 6ª jornada de Lliga. L'equip continua com a líder imbatut de la classificació amb 3 punts de marge sobre el segon classificat. Dissabte, jornada a casa contra el Gavà, on comptaran amb tot el recolzament de l'afició cardedeuenca. Pel que fa a les noies, victòria a domicili contra el Cooperativa de Sant Boi per un ajustadíssim 22-23. L'equip es manté a la part alta de la classificació en tercer lloc, cedint només 2 punts en 2 empats i cap derrota fins al moment. El proper partit toca rebre a casa el Sant Quirze, partit molt emocionant contra les segones classificades, que resoldrà l'empat a punts entre aquests dos equips i determinarà posicions per continuar encarant la Lliga. I nova derrota del club de vòlei per 0-16-3 contra el Castellà. Partit difícil contra les segones classificades i que deixa les de Cardedeu amb el mateix punt que les manté penúltimes a la taula, només per sobre del Terrassa. A la propera jornada l'equip li toca descans, temps que aprofitaran per continuar treballant en el següent partit i intentar aconseguir l'anhelada primera victòria. I al hòstbol, les noies en categoria èlit s'han enfrontat aquest cap de setmana a l'equip del Club Hípic Banyoles, un dels equips més forts en aquesta lliga. El partit s'ha tancat amb la derrota de les cardedeuenques per un contundent 10-3, tot i que durant la primera part han aconseguit mantenir a ratlla les rivals amb un molt bon joc i marxaven al descans amb només 2 gols de diferència. A la segona part, les de Banyoles marcaven el seu joc i posaven distàncies al marcador, per marxar amb la victòria que les col·loca al cap de la classificació. Les de Cardedeu es queden ara mateix a la cua dels resultats, fet que es preveu provisional, ja que han començat amb l'enfrontament més complicat d'aquesta lliga.